Mira que he hagut de fer factures i pressupostos per a la faena que no ho he fet mai per a les coses de casa. És que això és més difícil del que em pensava. Qui s'imaginaria que gastem més diners en paper higiènic que en fruita? Això ha de canviar, però ja. Com poden gastar tants diners en paper del vàter? És que... ja està clar. Clar, perfumat, de doble capa, roseta... Clar que sí, serà precís això. Però per poc no ens netegem amb llenços de Picasso. Però si tenim bidet, fotre. I amb què més ens estarà passant això? Veus? Mira, un i un altre. I els dos encetats. I damunt este caduca demà. I en Nadal faig un pressupost i d'ahir no sé ni sim, però com. I este any res de polvorons. S'acabem els faltons. I tu, necessites ajuda per a organitzar els teus pressupostos? Al nostre web trobaràs tot el que necessites.